Les primeres imatges que té del mas són veient-lo allunyar-se en la distància mentre avançaven, lentament, entre els camps verds solcats pel vent. Tot sovint li tornen al cap. Davant seu s'estén un mar de camps orfes que són l'inici i la fi de tot. Aquesta és la història d'una dona lluitadora que haurà de sobreviure enmig del no-res, d'una dona tenaç que tira endavant sense fer soroll. És un homenatge a la dona del camp català, que ha estat oblidada per la història i arraconada per un silenci injust.